Els tradicionals quioscos d'estiu del passeig Pere III de Manresa es van convertir aquest dissabte a la tarda en petits teatrets de titelles en la iniciativa Un passeig de titelles, impulsada per Imagina't i el Teatre Cursal de Manresa i que comptava amb el suport de l'Ajuntament de la ciutat i la Diputació de Barcelona. Una activitat amb l'objectiu d'apropar les titelles als nens i nenes de Manresa en el marc incomparable del quiosc del Quimet, el quiosc del Mig i el quiosc Canaletes. Una iniciativa que neix amb la voluntat de tenir continuïtat. Us els quiosc d'aquí al passeig com un teatrí i tot això i tal. Va sorgir aquesta idea de fer-hi titelles, no? D'apropar una miqueta també el món del titella al carrer, no? Que la gent vegi realment que els titelles és un art escènic molt xulo. A part d'això, ens trobem que els titellaires que tenim aquí cada setmana aquí a Manresa, els titelles els han fet ells, la qual cosa són titellaires, no? O sigui, a part de ser uns bons manipuladors o manipuladores, els titelles els han fet ells. I això també dona un valor afegit, no? Vull dir que està molt bé de ser tal. I al sorgir aquesta idea i al cursar-la, tirar-la endavant, i abans la Diputació de Barcelona també ens ha donat suport i l'Ajuntament també ha cregut que era una bona idea, doncs com sempre ens embarranquem i ho tirem endavant i bueno, és una proposta que ens agradaria doncs, que també agafés cos i que es fes un cop a l'any, per què no? I amb l'objectiu de dotar a Manresa de més oferta cultural. Això és donar un punt més a una oferta cultural que tenim a Manresa, ens obrim al carrer, no? I diem, guaita, nosaltres durant l'any programem teatre, no? Programem titelles i els portem al carrer perquè vegueu realment lo xulo que és anar al teatre, no? Així, un públic menut entregat va poder gaudir al quiosc de Canaletes de la companyia La Petita Brownie, amb un titella molt especial i conegut, en Patufet, amb una escenografia molt màgica i també amb cançons. Al quiosc del Mig, la companyia Rosa Fiter hi va presentar Juguem amb les paraules, en què els nens i nenes van poder jugar amb els poemes de Miquel Martí i Pol, recollits en el llibre Per molts anys i bon profit. I finalment, al quiosc del Quimet s'hi va presentar una molt especial eruga, en aquest cas voladora, de la companyia Pea Green Boat. Els tres espectacles es van anar representant simultàniament al llarg de la tarda de dissabte en sessions de 5, 6 i 7 de la tarda.